Alcúdia, de Alcúdia para Casí ja no se podia passar. He passat a les 10 o 10 i pico. He tornat a la 1. I que has dinat? He dinat, he tornat a casa. He dinat. I a la tercera encara he tornat, encara me n'ha tornat al pis una altra volta, he anat tres vegades fins a Alcúdia. I m'ha vist que per la costa no estava tallat. I me n'ha anat al Xemesí per Guadassuar, per un caminant, per al costat del riu Magre, ha sigut el que d'això, el que se n'ha eixit perquè ha fet tant de mal. I al final he eixit al Xemesí i per l'autovia per de la costa, que és per on anem a tornar, perquè jo no sé si això estarà obert o no, lo de l'Alcúdia. Sí que estarà ja obert. És que si no està obert després és una història i preferim no arriesgar-me i anar per on he tornat i ja ho. I tornar per on he vingut, que sé segur que està. A no ser que el riu Magro hagi cregut, però bueno. De forma se pot, a veure, si hi ha cobertura. Nosaltres no hem vist res. Tinguem ni llum, ja. De totes formes vaig a provar-ho. Mare meva. Hasta sempre de forma, imagina't allà. Quanta ja portava este barranc? Va fent el mal que ha fet. Quanta ja? Un cotxe damunt de l'altre. Això. No hay cobertura tampoco. Mira estos caminos, mira así. Estos se representan lo que piden, mira, vamos a ver. Sí, no? Tú mira cómo está eso, Mira cómo está eso. Diu que ha arribat hasta el mal. El mal. L'auia esta. Ja diu que s'esperava. Doncs de veres estan dient tot el dia. I jo comparo el frene, Este carril es el més alt. Posa'm el teu germà. No n'hi ha cobertura, Maria Isabel, una altra volta.